25 de setembre a Bellpuig, una cursa solidària us espera. Corró per la sang, 10 quilòmetres, 5 quilòmetres, el que vulgueu, no hi ha problema. Jo m'he inscrit, vosaltres també. No tardeu gaire perquè si no s'acaben les inscripcions, xatos, eh? Vinga, va, ànimos. El 25 de setembre, que corre la sangre. Et volem aquí. A mi em vull la sang. Et necessitem. Cursa solidària. El 25 de setembre, fum, fum, fum. El 25 de setembre, tots a córrer per la sang.